Com apugen el llistó els cabrons, A veure, jo el que m'ha sorprès del Xavi Plateria és que és la millor actuació que ha fet en la seva vida. El jurat està deliberant. El jurat està deliberant. Escuchemos la voz. El primer punt és el vestuari, jo crec que l'ha encertat plenament, jo crec que tots hem d'estar d'acord. A ver. T'ha comprat aquest No jurat. està parlant del Xavi Plateria, no està parlant de... Ho ha encertat perquè s'ha tapat la cara i no se li veia la debilitat. Això de que ho ha encertat de collons. Bueno, li hem posat un 9, jo crec que ha estat molt bé. Ole!
La interpretació li hem posat un 8 perquè jo crec que... A veure, no s'ha vist una gran planificació, però jo crec que encaixen molt bé i ens ha agradat molt a tots, us he vist a tot cares de que us ha agradat molt. La coreografia... Lluís, m'estàs fotent cachondo, cachondo. I el concepte, a veure, és el mateix, no era un concepte, una idea molt planificada, com altres que hem vist, que s'han passat hores treballant, amb l'ordenador, etc. La missa quina és, la missa de tot això? La nota final quina és? Total, 34 punts per Xavi Platell. 34 Per què? Vale. Per què? Per què? Demasiada pregunta per què? Per què? Quin és el màxim? Són Perquè no hi ha 40 teatre, punts. vols... Bueno, jo demano un aplaudiment per Xavi Platell. Jo també.